Ahir vàrem experimentar el pitjor de la humanitat, però la covardia de l'atacant va fer que tothom donés el millor de si mateix, de manera que també hem vist el millor de la humanitat. Les imatges que queden en la nostra retina no haurien de ser les de la massacre, sinó les de les persones que varen treballar incansablement per salvar vides. De la nit en el Manchester Arena, el concert d'Ariana Grande ha acabat i quan el públic comença a sortir, s'escolta això. Oh my God! Una explosió a la càmera d'un vehicle capta la resplendor, el caos s'apodera dels milers de persones que omplen l'estadi, públic majoritàriament adolescent i fins i tot infants que tracten de sortir com poden. Per megafonia es demana calma i molts tracten de guardar-la i es dirigeixen cap a les sortides tan tranquils com poden. Fins i tot descalços, com aquesta nina que anava amb sa mare. Altres esperen els seus fills a baix de les escales de l'estació Victòria que connecten l'estadi i que també va ser evacuada. Les sortides i el carrer es col·lapsen de gent. Desenes d'ambulàncies arriben a la zona, mentrestant la policia bloqueja l'accés. Era la darrera cançó, amollaren uns globus i es va produir l'explosió. Hem sentit una explosió i hem començat a córrer. Només s'escoltaven crits, gent plorant, tothom corria al nostre costat. Familiars i amics han publicat a les xarxes socials fotografies d'algunes persones que encara estan desaparegudes. Els ferits estan ingressats a 8 hospitals, alguns d'ells amb metralla al cos, com alguns dels morts. La policia britànica confirmava a primera hora del matí que els va matar un sol home amb una bomba casolana i que l'atacant va morir allà mateix. Hores després, l'ISIS reivindicava l'atac. El grup terrorista ha explicat en un comunicat que un soldat del califat va detonar diversos artefactes i que no hi va haver cap suïcida que s'immolés. Theresa May ha reunit el gabinet de crisi. És el segon atemptat que viu com a primera ministra. Conservadors, laboristes i liberals han suspès tots els actes de campanya de cara a les eleccions de dia 8 de juny. És el pitjor atac terrorista que pateix el Regne Unit des de 2005. La cantant Ariana Grande ha expressat a Twitter el seu condol per les víctimes. Ahir vàrem experimentar el pitjor de la humanitat, però la covardia de l'atacant va fer que tothom donés el millor de si mateix, de manera que també hem vist el millor de la humanitat. Les imatges que queden en la nostra retina no haurien de ser les de la massacre, sinó les de les persones que varen treballar incansablement per salvar vides.